como quien viaja a lomos de una yegua sombría. Por la ciudad camino, no preguntéis a dónde. En el año 2002, a raíz de las primeras manifestaciones fascistas de España 2000, se crea desde la Asociación de Vecinos esta plataforma, y lo que busca es crear un acercamiento de todas las comunidades que vivíamos en el barrio para ver de qué manera se abordaba ese problema de convivencia y crispación que empezaba a verse. Redactamos una lista de mejoras y, como era de esperar, fue la reforma del Balmes, la nueva petición de una escuela nueva del barrio en la calle Puerto Rico, la falta de un centro social y un centro que sirviera para fomentar esa convivencia, esa integración de esas nuevas caras, nuevas entidades culturales y las antiguas, y bueno, fundamental, unas instalaciones deportivas que no existían. Una de las características fundamentales de la plataforma, en primer lugar, es su independencia económica, el que nos hace libres para poder trazar la estrategia y el camino de cualquier objetivo que nos planteamos. Otra característica es, como decía, el apoyo de toda la red de comercios que se hacen, que con el tiempo van haciendo partícipes de ese avance, de esa unidad, de ir todos a una como barrio, como comunidad. Y otro tanto muy importante es la red de asociaciones, de fallas. Crecida en el asfalto ya, el campo estará verde, debe ser primavera, cruza por mi mirada un tren interminable, el barrio donde habito no es ninguna pradera, desolado paisaje de antenas y de cables, vivo en el número 7, calle Melán. Podríamos resumir en que lo que pensamos que hay que hacer es informar al barrio, trasladar la voz del barrio a las administraciones, y cuando en esos ámbitos se bloqueava, salíamos con el barrio a la calle, i així. La plataforma es caracteritza per se fa ressò d'una necessitat, escolta a totes les parts implicades i a tots els veïns, ens dona igual quina condició, quin pensament tenen, totes les opinions són benvingudes i donen una solució. Vull dir, no és qüestió d'anar a l'administració, queixar-nos i eixir al carrer i cridar, no. Nosaltres ens queixem, nosaltres fonamentem les nostres queixes, está todo bien documentado y a més donem una respuesta. ¿Cuál es el reto actual? Hombre, pues creo que por una parte, cuando nos planteamos la distribución nueva de buzones y tal, es el reto ver cómo responden estos nuevos comercios o nuevos bares que se han asentado en el barrio. Pienso que para, digamos, este nuevo cambio de piel y de moradores del barrio, el proyecto de las naves de Ribes creo que es una ocasión para favorecer ese reencuentro con la faceta humana del barrio y que facilite la unidad y la cohesión y el cruce e integración entre toda esa nueva variedad que ha venido a vivir a Ruzafa, ¿no? El barrio donde habito no es ninguna pradera. El que tenim així darrere de mi, el que s'hi veu en últim terme, és la façana d'una de les dues naus bessones, les famoses naus de Ribes, que estan conformades realment per 4 edificis de diferent morfologia arquitectònica. Van ser construïdes en el primer quart del segle XX per l'arquitecte Demetrio Ribes, que és autor també, entre altres, de l'Estació del Nord de València. Ara mateix hi ha 4 edificis en aquesta àrea, 4 edificis. Hi ha un molt gran, hi ha un altre mitjà en Serra Dentada i després n'hi ha 2 naus xicotetes bessones, una de les quals és la que està rehabilitada des de fa 5 anys. Falta, que s'ha de col·locar perquè se va desmuntar, un moll de càrrega, que és un edifici molt allargat, com un umbracle en les parets en arcs. En el projecte de la plataforma per Ruzafa, per a les naus de Ribes, la nau més gran és la que hauria d'ocupar la piscina municipal. La nau de Serra Dentada
és la que estaria destinada a ser una nau polivalent en la qual podrien conviure esports de pista coberta, vull dir, amb activitats culturals massives, escèniques, populars i, per què no, folclòriques. I les dues naus bessones estarien destinades a la creació i la pràctica cultural des d'un punt de vista molt més holístic, vinculat a la cultura de la salut i del cos. Per últim, l'edifici més llarg, el moll de càrrega, és el que pensem que es pot destinar a centre de dia per a majors. Cap administració pública, des que no són servei de Renfe, cap administració pública, ni local, ni estatal, ni autonòmica, ha decidit què fer en aquests edificis, però els veïns de Russafa, que som els que convivim al costat d'ells durant tot aquest temps i que els veiem a través del mur i que sabem que existeixen i que estan ahí, tancats i deteriorant-se, hem anat pensant, hem anat parlant i hem anat buscant quin podria ser el destí i l'ús d'aquests edificis que són patrimoni públic i que s'estan desfent. Realment, les naus de Ribes per al barri de Russafa són un espai d'oportunitat, en dos sentits. Per un costat, com a equipament d'esport i cultura públic, perquè a part d'una biblioteca i una sala de lectura, no hi ha cap altra dotació pública de cultura en este barri i no hi ha cap dotació d'esport en este barri. A dia d'avui, i després de 10 anys de sol·licitar una cessió i una gestió municipal d'estos edificis, la plataforma per Russafa ha evolucionat en un altre sentit, perquè el barri també ha canviat en un altre sentit, i així ve la segona opció o la segona possibilitat de per què és un espai d'oportunitat per al barri. I és que hem viscut en els últims anys un procés molt violent i molt ràpid de gentrificació, és a dir, de substitució d'un tipus de població per un altre, d'un tipus d'urbanisme per un altre i d'un tipus d'utilització de l'espai públic, especialment del carrer, per un altre. El barri de Russafa és avui en dia un barri de moda, així es considera i així es diu. Està copat per l'hostaleria i està copat per les activitats de temps lliure destinades a l'oci consumista. Per tant, la possibilitat d'utilitzar les naus de Ribes com a espai públic de cultura representa també una oportunitat de desenvolupar una manera d'activar una altra forma d'utilitzar el temps lliure. De manera que finalment el que se reclama des de Plataforma per Russafa no és només que s'obrin aquests espais, aquests edificis, com a llocs de cultura i esport públic, sinó a més, que se pugui assajar un model d'autogestió ciutadana per als continguts. Les naus de Ribes estan dins d'un espai molt complex, d'un espai que durant moltíssims anys ha sigut una reivindicació de tota la ciutat, perquè és un espai buit al cor de la ciutat, que necessita creuar de manera transversal i establir altres camins de comunicació entre les grans vies i entre els veïns d'un costat i un altre de tot aquest espai que fins ara és la platja de Vies. I el fruit de la col·laboració d'arquitectes, urbanistes, gent de salut pública, etc., que durant tot aquest temps ha prestat la seva ajuda, és este dossier, el dossier de les naus de Ribes, que presentem aquests dies en el registre d'entrada de l'Ajuntament i que per nosaltres és un poc l'estàndard del que volem fer com a veïns en les naus de Ribes. El futur no és un problema. Nosaltres construïm des del present, amb la memòria del que hem fet i del que ha passat, però sobretot des del present. Si ara hi ha unes eleccions municipals, ara és el moment del diàleg en els partits polítics. Si després tenim unes obres que van a començar d'ací no res per a rehabilitar 20.000 metres quadrats d'esta primera fase d'obres del Parc Central i no podem accedir ni tan sols apropar-nos als edificis, doncs haurem de treballar des de fora. Però el barri continuarà amb una campanya d'informació, els carrers continuaran amb activitats culturals i esportives de reivindicació, els mitjans de comunicació continuaran reflexant les notícies que els enviem i el barri continuarà fent-se fort. En la escalera me siento a silbar mi melodía. Como quien viaja a bordo
de un barco enloquecido que viene de la noche y va a ninguna parte. Así mismo... La idea final és aquesta, que els ciutadans puguem gestionar un espai de patrimoni públic, un espai que és de tots i que pot complir la part de la dotació com a equipament i que pot acomplir també la part d'espai de temps lliure per a desenvolupar un oci alternatiu al que tenim en el barri. Que sufren las aceras. Si quieres encontrarme, ya sabes dónde estoy. Jo crec que un dels èxits més grans que ha tingut la nostra associació ha sigut aconseguir, després de 10 anys de lluita, l'escola número 100, ubicada en el carrer Puerto Rico. El nostre barri sols tenia una escola pública, que és el Jaime Balmes, i no donava resposta, no donava una resposta pública a les necessitats de les famílies que vivien aquí, perquè sí que hi havia escoles concertades, però de la part pública només en teníem una escola. Què va passar? Doncs que a poc, aquesta manca de places escolars va donar peu a que les famílies tingueren que començar a escolaritzar els seus fills fora del barri. Això va suposar una angoixa a les famílies per tot el que comportava. Nosaltres sí que vam fer un anàlisi profund de quantes places mancaven i què comportava això a les famílies. Això comportava un desarraigament dels xiquets respecte al seu barri, unes despeses extraordinàries a les famílies perquè això suposava tindre-los que portar a escoles fora del barri i potser tindre que pagar un menjador extraescolar, tindre un temps d'anar i tornar. Les famílies que no es podien permetre el luxe de poder pagar el menjador escolar suposava tindre que acompanyar, que fer 4 viatges, anar i tornar cada dia. Per tant, associacions, AMPes d'escoles, associacions multiculturals, falles, església, vull dir, tota la gent en aquests moments va veure la necessitat de que el barri de Russafa necessitava una nova escola. Varen decidir fer un referèndum per a que la gent deixara constància de que sí que volia una escola pública, però a més volia una escola de gestió pública, vull dir que quedara ben clar. Varen pensar que estaria molt bé per a que la gent se sentira identificada, buscar a 17 referents que sigueren com els portaveus de les taules informatives. Això què suposava? Doncs anem a veure quines persones són importants o tenen pes, per lo que siga, en el nostre barri. Varen pensar, té pes, per exemple, el metge de l'ambulatori, doncs anem a convidar-lo. Pensem que és important la fornera del carrer Sueca perquè és una persona molt coneguda per el barri, per els seus anys de trajectòria. Anem a convidar-la. Pensem que és important una persona vinculada també al veterinari del barri, que a més estava també de veterinari de la plaça de Bous d'aquí de València. Anem a convidar-lo. És important la senyora que està, la dependenta del bar on tots els xiquets van en el parc, anem a convidar-la. La professora de natació on la majoria de xiquets... Vull dir, un ventall de persones importants per al barri que en algun moment algú se podia sentir identificat. Aquestes persones ens van ajudar i van estar en les taules informatives replegant signatures i fent les votacions. Bé, jo crec que l'èxit va ser rotund, tant de participació com que la gent tenia molt clara que sí que volia l'escola. Va haver 3.000 votacions i bé, vull dir, jo crec que va ser com un triomf on es va deixar clar les nostres necessitats i el que volia la gent. Davant d'això, vull dir, l'administració va tenir clar el que volíem i en el 2011 al final van tindre l'escola a Puerto Rico, l'escola número 100, que de moment encara no té nom. Como quien viaja a lomos de una yegua sombría, por la ciudad camino, no preguntéis a dónde. Busco acaso un encuentro que me ilumine el día y no hallo más que puertas.